Divendres 31 de març, l'Institut Pla Mercè va acollir la jornada solidària per donar a visibilitzar les malalties minoritàries com la pell de papallona, el síndrome de Rett o el lupus. Va posar fi al projecte cooperatiu Transnivell que porten treballant durant uns mesos. I avui al nostre institut hem fet una jornada solidària amb una cursa que han vingut a escoles i també hem fet moltes activitats amb les associacions que han vingut. Després de la cursa hem tingut un esmorzar gratis tots junts i després les associacions ens han explicat més o menys el seu cas i el que els hi va passar a ells. Aquest projecte va ser un projecte cooperatiu transnivell que vam fer a l'institut aquí i tot va començar per una idea d'una persona, una noia que està per aquí avui, que ens va dir i si fem alguna cosa de malalties minoritàries i tot això, i llavors ho vam parlar amb professors i ens van dir que sí. Durant aquests mesos han après més en profunditat sobre les malalties minoritàries i les associacions. Durant la jornada també han assistit diferents escoles del municipi i les pròpies associacions per explicar la seva situació. Si no estic mal fixat, és la de major edat diagnosticada a Catalunya per Sant Joan de Déu. Aquest any ens farà 50 anys. I clar, doncs és molt important actes com els que s'està fent aquí avui per intentar que aquest diagnòstic sigui el més aviat possible. Això s'està fent. I jo parlo ara en aquest cas del síndrome de Rett, però seria això perfectament extensible a totes les malalties minoritàries. Totes gaudim d'un problema, la financiació i la manca de recursos per poder tirar això endavant. És una malaltia on l'infant pateix molt, està constantment amb ferides per tot el seu cos, I de moment no hi ha una cura per la malaltia, així que jornades com aquestes ens ajuden a que hi hagi més visibilitat, a més impacte a la societat i també recaudar diners per les associacions que hi ha darrere, que ens recolzen i que també lluiten per la investigació. El Pol és el nostre fill i fa 2 anys va morir per una leucèmia molt rara. I nosaltres el que fem simplement és fer difusió del seu cas i el que volem és ajudar a l'Hospital Vall d'Hebron a poder investigar aquesta leucèmia perquè hi ha un projecte que ja està fet i el que fem doncs, és això, no? Intentar visibilitzar per recaptar diners per poder investigar-la perquè creiem que és molt important la investigació, igual que han dit totes les altres associacions, és superimportant investigar per poder diagnosticar malalties i per poder trobar tractaments, perquè a dia d'avui la malaltia del nostre fill no té cap tractament que la pugui curar i creiem que és molt important visibilitzar-ho. I gràcies a les iniciatives com la que s'ha fet avui en aquest institut doncs es podrà aconseguir, així que estem contents i agraïts. Els diners que han recaudat durant la jornada aniran destinats íntegrament a les associacions que han participat en aquest projecte.